Demà partit important contra el València de Rubén Baraja. Important, el partit d'anada va estar molt disputat, és important no deixar escapar cap punt. Com està el vestuari i com afronteu aquest partit? Bé, estem bé. Tenim l'objectiu d'aconseguir el segon lloc. L'objectiu de mínims d'entrar a Champions el tenim molt a prop, amb la derrota ahir de l'Atlètic de Bilbao. Volem quedar segons, volem classificar-nos per la Supercopa l'any vinent i bé, això passa per demà aconseguir 3 punts. El València, un rival que per mi té molt mèrit. Pipo Baraja crec que està fent una feina extraordinària. Té molt mèrit el que està fent amb jugadors joves de la casa, valent, equip dinàmic, equip amb molta velocitat davant, futbolistes de gran transició, de gran contraatac, futbol directe i que competeix molt bé. Per tant, rival complicat, rival difícil, però bé, juguem a casa i esperem aconseguir els 3 punts. Ramon, sí. Què tal, Xavi? Ramon Salmurri, de Catalunya Ràdio, en directe a Catalunya Informació. Jo et volia preguntar una mica de cara al futur, sense entrar en noms propis. El president Laporta no es va comprometre, tot i que era optimista, a entrar a la norma 1:1. La teva estratègia en aquest mercat d'estiu és implicar-te com ho havies fet fins ara? Tens previst tu parlar directament amb els jugadors que et puguin interessar? Sí, això no canviarà. No canviarà. Estem tots units, tot es consensua amb Deco, amb president, amb la comissió esportiva, amb l'estaf. Sí, res variarà, res canviarà. En aquest sentit, doncs, tant de bo podem arribar a la normativa 1:1, que això ens ajudaria moltíssim, però bé, queden dies. Nosaltres estem enfocats encara amb la present temporada, que eren 6 partits, i tenim objectius, tot i no ser els objectius principals de la temporada, però queden encara partits i estem centrats en això. I, evidentment, quan toca planificar, doncs també. Sí. Marta. Hola, Xavi. Marta Ramon de RAC1, posant el focus en la planificació. Després que l'estiu passat no acabés com hauries volgut, amb els fitxatges que hauries prioritzat, tenint en compte que també el club va ser optimista en tornar a la regla 1 i no es va aconseguir, quina garantia et donen que aquest estiu això serà diferent i que efectivament us podreu reforçar? Bé, la confiança que han generat tant Deco com el president, junta directiva, comissió esportiva, ells són molt optimistes. El president ja ho és de mena, jo també. Bé, la temporada passada, doncs, sí, ens va condicionar molt no poder fer la planificació total que teníem prevista, però bé, esperem aquest any, sent optimistes, doncs, que la puguem fer. Sí. Francesc Latorre. Bon dia, Xavi. Bon dia. Francesc Latorre, TV3 i Esport 3. Jo sí que aniré amb un nom propi. En el cas de Vitor Roque, series partidari d'una sessió? El veuries bé? Li podria anar bé l'any que ve? Bé, encara no hem decidit res perquè queden 6 partits. Ens seurem amb Deco, president, amb tots, per consensuar aviam què és el millor per cada jugador, però no hem decidit absolutament res fins ara. Adrià. Hola, Xavi, bon día. Bon Adrià dia. Albeig de la SER. Quería saber si Julio Tous y Raúl Martínez se incorporarán a tu staff y si esto responde a una petición del club de mejorar los entrenamientos o la preparación física. Bueno, en el caso de Julio Tous todavía no se puede decir nada. Raúl Martínez lleva trabajando conmigo desde hace 2 años, desde que entré aquí como entrenador. Trabaja conmigo, es un hombre de máxima confianza y, a pesar de ser un externo, siempre está para ayudarnos en todo lo que necesitemos. Y de momento no hay nada decidido. La planificación se hará cuando se acabe la temporada. Germán. ¿Perdón? Germán. ¿Quién? Adrià, si us plau. Germán. Germán, si us plau. Bon dia, Xavi. Bon dia. Germán García, Radio Nacional. Sobre estos partidos que todavía quedan, los 6 partidos que restan, sobre todo centrándonos en el Girona. Ayer rompió una mala racha que habían llevado a cabo, ganando en el campo Las Palmas. Va a ser, sin lugar a dudas, el rival más temible en estos momentos, y por eso se convierte el partido de Montilivi de la próxima semana como quizás lo más importante que tenéis a partir de ahora. No, lo más importante es el de mañana, que son 3 puntos importantísimos, y luego ya pensaremos en Girona. Y sí, es un rival directo, totalmente directo. Ya lo dije cuando jugamos contra ellos en la primera vuelta, porque los veía muy fuertes y es un rival muy fuerte. También el Atlético de Madrid. Ahora ha perdido puntos Atlético de Bilbao y bueno, hay un objetivo de mínimos que es clasificarse para la Champions.
y un objetivo también interesante, que es quedar segundos para poder competir para la Supercopa el año que viene. Hola Xavi, buen día. Elena Condis de la cadena COPE. El jueves decías que habéis hecho uno de los mejores entrenamientos de la temporada tras anunciar que te quedas. ¿Cómo estás después de las horas que han pasado? Si te sientes más motivado, más ilusionado y sobre todo, ¿cómo ves al equipo? Porque los títulos se han escapado. ¿Cómo se motiva a los jugadores en este tramo final? Bien, pues hemos entrenado muy bien. Con total sinceridad y siendo honesto, he visto al equipo muy metido. Hemos tenido tiempo para entrenar más estos días, pero la gente muy bien. La gente con ganas de ganar mañana, con ganas de acabar bien la temporada, de conseguir terminar con buenas sensaciones, y este es el objetivo principal. Veo al equipo muy bien. En cuanto a mí, pues ilusionado, emocionado por seguir un año más y eso, con toda la ilusión y fuerza y energía del mundo para preparar la temporada que viene también. Alejandro, sí. Hola, mister. Buena tarde. Buena Alejandro tarde. Segura, en directo para Radio Marca. Me gustaría preguntarte por Pedri. Esta semana se ha escrito que no ha entrenado con el grupo. No sé si ha hecho trabajo específico. Hoy sí que lo hemos visto desde el principio. ¿Cómo está, Pedri? Bien, Gracias. está bien. Está disponible mañana. Mañana daremos la lista, pero en principio estará en la lista y 100% para ayudar al equipo. Alfredo. Buena tarde, mister. Alfredo Martínez, Onda Cero. Has comentado un poco que has visto trabajar bien al equipo, pero evidentemente las cuentas ya en la Liga nos dan. ¿Es distinto? ¿Te preocupa que los jugadores puedan relajarse o que bajen la tensión al no poder conseguir el premio gordo y que la intensidad sea menor por intentar luchar por, como dices tú, otros objetivos de mínimos? No, yo pienso en todo lo contrario. Por no haber hecho los deberes tenemos que dar más, tenemos que dar un plus, tenemos que revertir de alguna manera esta situación, acabando bien la temporada, con buenas sensaciones, y tenemos el objetivo de quedar segundos en la clasificación. Por lo tanto, nos jugamos un título o poder jugar un título la temporada que viene. Basel. Hola, mister. Soy Basel de Bienmena. Enhorabuena por la continuidad de temporada que viene, primero. Me imagino que pronto también empezarán la planificación de temporada que viene a nivel de incorporaciones y pretemporada, etcétera. Sabiendo que este verano muchos jugadores irán a Eurocopa, Copa América, Juegos Olímpicos, ¿para un entrenador te condiciona que la pretemporada sea un verano bastante ocupado, sabiendo que vas a tener a todos los jugadores juntos bastante tarde, antes de la temporada que viene? Sí, pero hemos calculado de alguna manera que los tendremos a finales de julio, como muy tarde, a principios de agosto. Entonces tendremos tiempo para preparar. Creo que la Liga no empieza hasta el 17-18 de agosto, viendo el calendario y planificando, así que tendremos tiempo para prepararlo. Evidentemente estaremos muy pendientes de los jugadores que vayan a la Eurocopa, Copa América, etcétera, Juegos Olímpicos. Sí, es un verano intenso. Juli. Hola Xavi, Juli Claramunt en directe al Twitch de Gigantes. Sortint una mica de l'actualitat del primer equip masculí, preguntar-te per la del femení, com valores que portin 4 de 5 finals i si ahir vas seguir el partit. Gràcies. Sí, i bé, van demostrar una vegada més que són el millor equip del món en el futbol femení. Per tant, remuntar un partit d'aquest tipus amb la dificultat no va ser senzill ni fàcil, però una altra final, i en aquest sentit molt orgullosos del treball fet pel futbol femení. I bé, donar-los l'enhorabona i tant de bo es pugui guanyar aquesta final. Anaïs. Hola, bon dia, Xavi. Bon dia. Anaïs Martí de La Vanguardia. La decisió de reforçar l'àrea de preparació esportiva, de preparació física, a què respon? Si creus que ha faltat alguna cosa aquesta temporada i si va ser iniciativa teva o del club o consens o com ha anat. Gràcies. No, jo no he dit això. Jo he dit que el Raúl Martínez ja treballava amb nosaltres des del primer dia que jo he estat aquí d'entrenador. Després els reforços, quan hi hagi novetats ja els anunciarem, però en principi no hem fet ni cap incorporació ni cap canvi a l'àrea de preparació física, ni a l'àrea de tècnica, ni a l'àrea d'aficions, ni a cap àrea. És a dir, estem enfocats en el que queda i després, quan hi hagin canvis, els anunciarem. Marcelo. Hola, Xavi. Aquí. Marcel Becler de TNT Esports Brasil. Bona tarda. Jo et volia preguntar per Vitor Roque. Des que va arribar, juga 310 minuts. Són menys de 4 partits complets. Si això és el que tu esperaves per ell fins aquí, si l'adaptació li està costant més, i tu sempre és partidari, no?, de que els joves juguen.
pot ser que fora d'aquí tinc més oportunitats de jugar la propera temporada? Sí, decidirem, ja he dit al teu company que decidirem a final de temporada què és el millor per cada jugador. No és fàcil venir d'una altra lliga, de Brasil, adaptar-te aquí amb 18 anys, 19 ara, no és fàcil. No és fàcil marcar diferències al Barça i més amb aquesta edat tan curta, no? Per tant, necessita temps, adaptació, necessita més minuts, necessita potser més confiança, però bé, és un jugador que penso que és capaç de jugar al Barça temps, per tant necessita confiança. Necessita jugar i al final de temporada decidirem. Gavi Sans. Sí, aquí, hola, Gabriel Sanz, amb Mundo Deportivo. L'altre dia a la roda de premsa vas seguir parlant d'un equip en construcció. A les converses aquestes que has tingut amb el president Laporta i amb Deco, heu parlat de la possibilitat de que hi hagi jugadors intransferibles, cas de Lamine Yamal, cas d'Araujo, que han rebut ofertes, o et van advertir que la possibilitat de que arribés una bona oferta per a algun jugador? No, no vam parlar, simplement que la situació del club marcarà una mica la planificació de cara a la temporada que ve. Primer hem de saber on estem a nivell econòmic, què podem fer amb el tema del fair play, i estem pràcticament a les mateixes circumstàncies que l'any passat. Tant de bo podem arribar a aquesta norma de l'1. La planificació es farà a poc, però ara estem pendents dels partits que queden i sobretot competir per aquest segon lloc. Hola, Xavi, Ferran Cores del Diari Esport. Sergi Roberto ha sortit aquesta setmana que pot tenir alguna oferta d'un altre club. Tu et mantens que, ara que continuaràs a la banqueta, el capità ha de renovar la temporada que ve? Sí, jo vull que renovi, vull que es quedi i ja depèn d'ell. Depèn d'ell. El club sap la meva postura amb Sergi, crec que és un jugador important, que ens pot ajudar moltíssim, ens pot seguir ajudant moltíssim. De fet, ho ha fet moltíssim des que hem arribat aquí com a staff, per tant de bo es pugui quedar i pugui renovar pel Barça. Joan Domènech. Del periòdico. Ara que queden 6 jornades i se sap que tu continues, els jugadors estan a examen de cara a final de temporada? És a dir, hi ha tios que juguen la continuïtat o no juguen la continuïtat en funció del seu rendiment? O tu ja tens en el cap qui hauria de seguir, qui no hauria de seguir, què s'ha de reforçar i què no s'ha de reforçar? Home, a grandes rasgos, no? El diagnòstic està bastant fet, però sí que és veritat que són partits molt importants i que jugadors que puguin ajudar moltíssim aquest tram de temporada doncs ho tindrem en compte, lògicament. Laia. Hola, Xavi. Laia Cervelló, de Dia Atlètic. Jo volia preguntar-te, ara que ha passat ja uns dies de la teva decisió i també de la directiva, com et sents tu a nivell de si et sents alliberat, si ja tens temps per pensar en la planificació esportiva de l'any que ve, com ho has viscut aquests dies? Gràcies. No, ja he dit que estic amb moltes ganes, amb molta il·lusió, amb molta energia, molta força per continuar. Ja estem preparant i analitzant el que ens ha passat, fer el diagnòstic per poder millorar de cara a l'any vinent, per poder competir de millor manera possible. Bé, amb tota la il·lusió del món, a preparar el que queda de temporada, acabar amb bones sensacions, sobretot assolir aquest segon lloc que és l'objectiu ara principal per nosaltres, i preparar molt bé la temporada que ve, amb il·lusió. Estic així. Jordi Blanco. Buen día, Xavi. Jordi Blanco de ESPN. En la planificación de la próxima temporada, aunque no sea el momento, cuando llegue, en su opinión, al hablar con Deco y con la directiva, ¿prevalecerá la intención de dar más minutos a los chavales, de seguir dando confianza, de apostar bien por ellos, o por el contrario, de traer jugadores de fuera con los que reforzar bien la plantilla a corto plazo? ¿Qué es lo que prevalecería? Ya sé que es una mezcla de todo, pero en su idea, ¿qué es lo que prevalecería? A mí el rendimiento, o sea, el mérito de verlos entrenar, de verlos competir, y en función del rendimiento que tengan, juega uno o juega el otro. Me da igual si tiene 35 años que 16. El que veo preparado va para adentro y a jugar y a competir, y así ha sido siempre desde que soy entrenador. Por lo tanto, va a depender de los futbolistas, sobre todo de su rendimiento, independientemente si son de la casa, son de fuera, son veteranos o son jóvenes. Cristina. Buenos días, Cristina Navarro, del diario Marca. Xavi, viendo la rueda de prensa y viendo un poco cómo ha ido la semana, parece que el foco se ha dejado de poner en lo deportivo y se está poniendo ya en el futuro y en la planificación. ¿Te preocupa que tiene una segunda posición que implica
un torneo, implica un ingreso económico, implica un prestigio deportivo, se olvide de ese objetivo, el entorno? Ya, pero yo el entorno no lo puedo controlar. Al final lo que controlo yo son los jugadores, mi staff, incluso hablar con Deco, con el Presi, y nosotros estamos enfocados a conseguir esta segunda plaza. Mañana el Valencia es un rival difícil, un rival agresivo, y que me preguntáis poco por el Valencia, así que nosotros sí que estamos centrados, lo hemos analizado, hacen las cosas muy bien, creo que tienen un entrenador fantástico que conoce su casa, Valencia, ha sido una leyenda allí y está haciendo las cosas, para mí tiene mucho mérito lo que está haciendo Baraja, sus futbolistas jóvenes además, con energía, con pasión, y esto es lo que nos preocupa y nos ocupa a día de hoy, no la planificación para la temporada que viene. Frank. Buen día, Xavi. Frank Buen Romero, día. Televisión Española. Esta temporada Frenkie acumula 3 lesiones graves. ¿Cómo afrontas esta nueva lesión? Y para ti, ¿hasta qué punto Frenkie es capital para acabar de consolidar el proyecto? Gracias. Sí, para mí es un futbolista fundamental, lo he dicho ya, no cambia absolutamente nada. Para mí es un futbolista muy, muy importante, muy importante. Y sí, ha tenido la desgracia de estas 3 lesiones que lo normal es que no sucedan y además en el mismo tobillo, bueno, diferente en este caso, pero son 3 lesiones en los tobillos que le marcan un poco la temporada y es una pena porque estaba a un nivel muy alto antes de esas lesiones. Gràcies, bona tarda. Gràcies.